Aquest és el llibret que el meu amic Abel Buldú em va dedicar per seu aniversari, el 2019, quan feia 73 anys. Jo no surto a la coberta amb el meu nom, però sí que surto amb la imatge a la contracoberta i a darrere, també. Aquests 37 planys utilitzen la paraula plany en el sentit que li dona l'Abel, que refereix a les composicions de trobadors medievals adreçades a les seves estimades. Els 37 poemes meus que l'Abel ha escollit són molt breus, intel·ligibles i contundents, com diu ell. El meu preferit és aquest. No te n'oblides d'aquell llamp, ni del lloc on s'encabia. N'eres molt conscient, perquè era irreflexiu. L'Abel em comenta tots i cada un dels poemes en aquest llibret, amb molta gràcia, com quan comenta aquest. Em captives, deducció. Ets els meus peus, inducció. De la carcassa a les rodes, sempre començant per la teulada. I ell diu, em captives, deducció. Em captives, seducció. I d'aquí, tot el demés. Aquesta petita obra és una joia que crec que es farà llegir com la bona poesia. Us la recomano.